El passat dissabte 27 d'octubre es va celebrar el primer aniversari del col·lectiu Iaio Flautes. La jornada es va convocar a les portes de la Catedral de Barcelona repetint la fórmula del factor sorpresa amb l'acció de Toma el órgano del gobierno catalán. Una acció que va acabar amb tensió i amb agressions per part dels Mossos d'Esquadra que ja ha estat denunciada pel col·lectiu Iaio Flautes.